Benvinguts a tots i totes. Aquí aprendrem a instaurar el prerequisit del control de plagues. El primer que hem de tenir en compte és que es pot caure en el pensament erroni de que el control de plagues depèn d'una empresa externa que en ve i en controla les plagues. Però el control de plagues és una lluita integrada que combina mesures preventives que hem d'instaurar nosaltres en el nostre propi establiment, que són les mesures higièniques i de control de residus, és a dir, una correcta aplicació del pla de neteja i desinfecció, que dèiem en un altre vídeo, i de la mateixa manera tenir controlats que els desperdicis que es generen es gestionen correctament, són les primeres mesures preventives que podem fer internament per evitar l'entrada de plagues en el nostre establiment, o per evitar que s'hi entrin, s'hi quedin, ja que no trobaran menjar per quedar-s'hi. El segon que hem de tenir en compte en aquesta lluita integrada són els mètodes passius o indirectes, és a dir, les barreres físiques que jo fico una plaga. Tan senzill com tenir mosquiteres a les finestres, com tenir les portes exteriors tancades o com tenir algun aparell d'aquests atrapa insectes, poden evitar també la proliferació de plagues en el nostre establiment. I això són mesures que depenen de nosaltres i no d'una empresa externa. El que es deriva a l'empresa externa normalment són els mètodes actius o directes, és a dir, la instal·lació de trampes mecàniques o de trampes de feromones, per exemple, per insectes raptants, o de mètodes químics si ja hi ha una infestació i és necessari actuar amb algun tipus de biocida que controli o que allunyi aquesta plaga. Amb tota aquesta lluita integrada, el que es vol fer és tenir un control intern sobretot i amb l'objectiu de minimitzar l'ús de productes químics, ja que anteriorment el que es feia és que quan venia una plaga ficava verí i s'acabava la plaga, però això té moltes repercussions en quant a l'ecosistema i en quant al medi ambient, amb la qual cosa el millor és tenir una lluita integrada que comença per el que podem fer nosaltres internament des de dintre. Per tant, el pla de control de plagues, l'objectiu és ben senzill, és escriure quines són les mesures establertes internament per evitar la multiplicació d'animals indesitjables. I l'abast són totes les instal·lacions de l'establiment. Quan diem totes les instal·lacions, hem de tenir en compte que si a vegades tenim un magatzem o un local annex, aquest local annex, que sol ser el que està més oblidat, també ha d'entrar dintre de l'abast del nostre pla de control de plagues. També hem de tenir un responsable, és a dir, que és la persona responsable de garantir que es compleixi correctament el pla de control, i en el programa d'actuació hem de tenir clares quines són, per una part, les mesures preventives internes i, per una altra part, quines són les mesures actives que fa una empresa externa. L'altra cosa que s'ha de tenir ben clar quan ve l'empresa externa és quina documentació m'ha de portar per completar el meu pla de control de plagues. Vull dir, el personal que ens ve a fer un control de plagues no només ens ha de deixar un informe d'actuació amb el que ha fet o ha deixat de fer, sinó que també ens ha de poder facilitar un plànol on hi hagin ubicades les trampes que ens ha col·locat, una còpia del seu carnet d'aplicador de productes DDD, ja que no tothom pot manipular productes biocides i raticides, ha de ser personal format i hem de tenir una còpia que acrediti aquesta formació. També hem de poder demanar a aquesta empresa externa les fitxes tècniques de seguretat dels productes biocides que utilitza, per si mai hi ha qualsevol imprevist, nosaltres tenim aquesta informació. També aquests productes biocides que s'utilitzen han d'estar aprovats pel Ministeri, amb la qual cosa han de tenir una resolució del Ministeri darrere. També hem de poder demanar aquest document a l'empresa de plagues i, finalment, hem de demanar que aquesta empresa de plagues estigui inscrita en el registre oficial d'empreses de serveis plaguicides, ja que, si no, no ens podrien com a empresa venir a fer aquest servei de plagues. I tota aquesta documentació hem de ser capaços de dir al nostre tècnic de plagues que ens la faciliti el pròxim cop que ens vingui a fer una actuació, perquè és documentació que nosaltres tenim dret a tenir i que ens pot demanar en qualsevol visita oficial de salut. I tenint clar aquests quatre paràmetres, serà molt fàcil poder instaurar correctament el nostre pla de plagues en el nostre establiment. Moltes gràcies.